que en aquest cas es tractaria de fer una modificació dels límits de la trama urbana consolidada i en aquest cas en el seu punt més nord, nord-oriental, nord-oest. És a dir, seria d'incorporar tot el territori, tota la zona que quedaria entre l'avinguda Pla de Dalt i l'avinguda Països Catalans. No? Això tècnicament i urbanísticament voldria dir incloure dos polígons d'actuació que estan en l'àmbit del sòl urbà, que són el polígon d'actuació 17-1 i el 17-4, val? On l'ús predominant és el d'habitatge unifamiliar i plurifamiliar. I després també s'incorporaria, dins d'aquest àmbit modificat a la trama urbana, seria incorporar-hi el pla parcial del sector 10 Mas de Xixàs. Val? Vostès ho hauran pogut veure a la documentació i a l'informe jurídic i de caràcter urbanístic que figura a l'expedient, no? El sòl que incorporaríem i els usos que aquest sòl té dins d'aquest perímetre ja un cop actualitzat. Això també el que permet, d'acord amb el Reial Decret Llei 1/2009, que és el d'ordenació dels establiments comercials, és que dins de la trama urbana, però també en aquelles parcel·les colindants que siguin frontereres, que estiguin a tocar i que limitin, per tant, amb aquesta trama urbana consolidada, no? la possibilitat de que s'hi desenvolupin activitats terciàries de caràcter comercial, no? De fins a 2.500 metres quadrats. No? Aleshores, això possibilitaria que hi ha instàncies, en aquest cas, diguem-ne, de l'Institut Català del Sòl, que és propietari d'una parcel·la colindant, que seria colindant a la trama urbana consolidada, doncs poder-li donar viabilitat econòmica conjuntament amb una parcel·la propietat de l'Ajuntament d'Olot. Com també donar valor en aquest pla parcial que es va aprovar a l'abril de 2011 i que és una de les àrees de creixement, diguem-ne, natural que hauria, diguem-ne, de suportar o que hauria d'incentivar, diguem-ne, Olot. No? Seria tancar tota aquesta peça d'aquí. Aleshores, el fet d'incorporar-la dins de la trama urbana consolidada doncs podria fer en temps, diguem-ne, en què el mercat immobiliari no es mou, que no hi ha manera, diguem-ne, que es creï habitatge nou, o que costa molt, perquè ja se'n va crear, però costa molt, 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 doncs segurament això donaria més possibilitats que es desenvolupessin aquests dos polígons d'actuació, com també aquest pla parcial. Moltes gràcies, senyor Güell. Segur que els portaveus voldran intervenir i demanar aclariment sobre aquesta petició que fem a la Direcció General de Comerç. Senyora Rocco, senyor Riera. Senyor Riera. Bé, no ens agrada. No ens agrada el fet de modificar aquest espai de la ciutat. Considerem que és un terreny estratègic, és un terreny que és important. La ciutat d'Olot, tots sabem que el fet d'estar en un entorn de parc natural, que això ha permès conservar una mica el nostre entorn, per tant, benvingut sigui el parc natural, però en aquest cas tenim una mancança de sòl i tenim una limitació. Olot com a tal no pot créixer i llavors moltes vegades el que Olot no pot assumir doncs ho absorbeix la resta de la comarca. No? Ho veiem molt clarament en el cas de Sant Joan de les Fonts, ho veiem més clar en el cas de Sant Jaume de Llierca, com un polígon industrial creixent. Llavors, nosaltres creiem que aquest terreny és un terreny que és molt estratègic i en aquest cas aquell entorn, aquell espai com a tal, és un espai que ja està ocupat i sobresaturat per grans superfícies, perquè ens entenguem, supermercats, i modificar això per posar-hi un altre supermercat, doncs no ens agrada. Considerem que Olot com a tal ja té suficientment problemàtica amb l'eix comercial, ja té suficientment problemàtica amb el petit comerç, com perquè sobre hi posem un altre gran espai, una altra gran superfície, un supermercat. Llavors, un supermercat, per nosaltres, la ciutat d'Olot hauria de tenir una moratòria de supermercats, no volem més supermercats, i en cas d'haver-hi supermercats haurien de ser en altres zones de la ciutat, que això pugui ajudar-hi, com hi havia sigut en el seu moment. Recordem quan hi havia una gran superfície a Sant Miquel i llavors ens agradaria que tanquessin o que resituessin aquests. Bàsicament perquè el fet de, com a model, el fet d'agafar el cotxe i anar-se'n a una gran zona asfaltada, en grans superfícies, és un model que és caduc, que és un model que no pot ser un model de futur.
ni és un model de present ni pot ser un model de futur. El model d'aquestes grans superfícies que poden aportar llocs de treball, sí, però els llocs de treball que aporten no són en cap cas uns llocs de treball qualificats amb una qualitat laboral, sinó que comporten precarietat moltes vegades, comporten alhora patiment i tancament de petit i mitjà comerç, i alhora, doncs, en aquest cas, el fet d'anar en cotxe fins allà a comprar menjars processats embolicats en plàstic, creiem que no és una qüestió de present ni molt menys una qüestió de futur. Per tant, o sigui, amb la pandèmia crec que hauríem d'haver reflexionat tots plegats i hauríem d'haver arribat a la conclusió de que aquest model no és ni present ni és futur. Per tant, hi votem radicalment en contra. Nosaltres no ens agrada gens. Moltes gràcies, senyor Riera. Senyor Guix? Sí, nosaltres, senyor alcalde, també, si em permet, votarem no en majúscules, però majúscules grosses, eh? Entenem, bàsicament, també ens fem nostre el discurs que acaba de fer el regidor, en aquest cas de la CUP, és a dir, nosaltres el que volem és una ciutat urbanitzada, ben organitzada, i el que no podem de cap manera és ubicar més grans superfícies en un espai que està en un extrem de la ciutat i que no té massa sentit. Per tant, en tot cas, només potenciaríem que vingués una gran superfície si en aquest cas s'ubiqués en la zona de l'Estria, Sant Miquel, etc., que és un lloc on potser caldria equilibrar amb el rest de la ciutat. Per tant, nosaltres, hi ha una cosa que està molt clara. A Olot, abans de l'any 2015, tenia uns 10.000 metres quadrats de superfície, 50 superfícies que hi ha a Olot, doncs, normalment, eren uns 10.000 metres quadrats. A partir de l'any 2015 fins a l'any 2019 en vam posar 6.000 metres quadrats més, eh? D'acord. I una d'aquestes grans superfícies vam haver de modificar el pla general i el pla parcial de la Guardiola, que era, per què? Perquè una gran superfície comercial es va instal·lar en part en sòl industrial que la ciutat necessita, però, per el que sigui, nosaltres ja vam votar en contra en aquest cas, doncs es va votar a favor i es va afavorir que s'instal·lés aquesta gran superfície en un polígon industrial. Per tant, aquí també doncs, nosaltres vam instal·lar el nostre vot contrari, com també ho farem avui, en aquest cas, perquè no volem que s'instal·li més grans superfícies d'aquella zona de la ciutat, perquè no equilibra, això no equilibrarem. Si vostès agafen, per exemple, el que és la llei, el decret llei 1/2009 del 23 de desembre, d'ordenacions d'establiments comercials, la finalitat del decret diu és la següent: afavorir la cohesió social, la conseqüència d'aconseguir l'equilibri territorial que garanteixi l'accés de tots els ciutadans i ciutadanes a la xarxa de serveis comercials que s'adapti a les seves necessitats i exigències. Potenciar un model de ciutat compacte en què l'ús residencial s'harmonitzi amb les activitats comercials de serveis per afavorir les estructures comercials com a valors de la cultura mediterrània, etc. Per tant, tot això que estic llegint, que és el que diu la llei, no es compleix, perquè el que fem és ubicar més superfícies comercials en un lloc que ja n'hi ha, no? Doncs, en tot cas, per això la nostra argumentació en aquest cas seria votar en contra i, a més, no volem afavorir més aquestes superfícies comercials perquè el que estem fent és anar acabant de tancar o d'extremunciar el que és el petit comerç de la ciutat. Volem una ciutat, un barri vell dinàmic, on hi hagi comerç i, per tant, doncs, el que no podem fer és ubicar més superfícies comercials a l'exterior. Gràcies. Gràcies, senyor Guix. Senyor Quintana? Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, primer tenim unes preguntes en el sentit de que abans hem assolit el tema de l'habitatge de la ciutat, que és hauria de ser una de les prioritats de la ciutat, i llavors aquí ens trobem que en dos parcel·les, que són de l'Ajuntament i de l'Incasol, que estan dedicades a habitatge, doncs se li canvia l'ús, val? Nosaltres primer podríem parar-nos un moment en aquest sentit. Vull dir, jo crec que el problema de tot això és aquesta discussió que llavors tenim també sobre el tema de les grans superfícies. El problema d'això és enfocar-ho només en aquesta parcel·la i si què va darrere d'això? L'Ajuntament té previst comprar una altra parcel·la on té previst fer habitatges o no? Vull dir, perquè llavors podríem posar tot sobre la balança, no? Si no és... perquè doncs, em sembla que mateix el tema de l'habitatge és un tema molt important, per això primer preguntar doncs no, si hi ha un pla darrere, si nosaltres veiem que hi ha una demanda comercial que llavors podem valorar o no,
i nosaltres estaríem més d'acord amb el que diuen els companys de la CUP i del PSC. Però fem, si llavors fem aquesta permuta perquè es puguin vendre aquestes parcel·les, per fer què? És que em sembla molt important aquesta transició, el pas després, per poder fer una valoració general d'aquesta operació i d'aquesta modificació en el fons, no? L'altra discussió és la discussió aquesta que han tingut la resta de regidors, que si cas l'altre dia la podem tenir, però no em sembla que ara que estem fent la modificació del POM, i hi ha un lloc que era sòl públic per fer habitatge i li canviem l'utilització, és, bueno, això ens portarà, això ens apropa a tenir un altre lloc on podrem fer habitatges en breu o no, o només farem la permuta, o si tenen clar on volen fer la permuta, perquè és veritat que, bueno, no ho sé, penso que aquesta és la informació que ara mateix ens urgeix més de saber, gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Jo crec que ho està plantejant, està posant el dit a la llaga, que és el del que es tracta en aquest, perquè es pot imaginar que l'interès d'aquest equip de govern en que vagin obrint més supermercats és nul, és a dir, no és aquesta la intenció, ni molt menys. El senyor Güell, en tot cas, ens aclarirà els aspectes tècnics. Jo crec que el que s'ha referit a que el terreny estava destinat a habitatge no era aquest el cas, està destinat a equipaments, però prefereixo que ho faci ell, que en sap molt més que jo d'aquestes qüestions més tècniques. Sí, bàsicament, potser no ho he explicat, segur, no ho he explicat prou bé, en el sentit que l'àmbit que quedarà dins del perímetre, diguem-ne, de la TUC, que quedarà dins, els usos ja estan definits, no es toquen. Són dos polígons d'actuació on les corresponents fitxes ja determinen tot el sostre edificable destinat a habitatge, això no es toca, com tampoc es toca les superfícies del pla parcial. Són les tres peces que entren a dins de la TUC. És a dir, l'únic que fem és fer una TUC més grossa, però no, és a dir, no fem cap modificació del POU, cap ni una. Aleshores, fora de la TUC, a fora, hi ha una parcel·la, que aquesta sí que és propietat de l'Incasòl, que tampoc es canvia la seva qualificació urbanística. L'únic que passa que és, en virtut del decret llei 1/2009, pel fet de ser colindant amb la TUC, té, diguem-ne, adquireix per aquesta colindància les mateixes característiques que la pròpia TUC. Ara bé, els usos d'aquesta parcel·la, com la parcel·la veïna, que és propietat de l'Ajuntament d'Olot, no alterem el que el POM ja determina què s'hi pot fer i què no s'hi pot fer. Aleshores, què es poden fer amb aquestes parcel·les que perquè ens situem geogràficament són les que toquen a la rotonda que en diem de l'hospital? No. Aleshores, hi llegeixo textualment. Usos compatibles. L'hoteler o residencial especial. És a dir, aquest residencial especial no vol dir residencial per fer-hi cases. S'hi podria fer, per exemple, una residència per gent gran, posem per cas. I comerç de tot tipus. Comerç petit, comerç mitjà i comerç gran. Oficines i serveis. Restauració, recreatiu. Després podríem posar-hi educatiu, sanitari, assistencial, esportiu, administratiu, religiós, etc. Però cap d'aquestes dues parcel·les pot ser, perquè així ho determina la qualificació urbanística, no va destinada a habitatge. Per tant, el sentit de la TUC, que és la possibilitat, diguem-ne, que s'estableixi una gran superfície de com a molt 2.500 metres quadrats, passa a dins de la TUC, a dins del pla parcial, perquè el pla parcial ja preveu 5.000 metres quadrats d'usos terciaris. I a fora, i per tant, de manera colindada amb la TUC, en aquestes parcel·les, hi hauria aquesta possibilitat. Pensem també que amb l'ampliació de la TUC pot ser més atractiu, precisament la inversió en habitatge, i que es puguin desenvolupar els dos polígons d'actuació, com també el pla especial. A més, si es produís la venda, que això és una altra incògnita,
si es prohibís la venda de la parcel·la propietat de l'Ajuntament d'Olot conjuntament amb la de l'Incasol o de manera individual, això tal i fa, és a dir, aquesta venda de patrimoni obligatòriament va per compra o inversió en patrimoni. No? I aquí ens trobem doncs, amb la possibilitat després de poder destinar aquests recursos no, en política d'habitatge. Moltes gràcies, senyor Güell. Jo voldria afegir-hi només un parell de coses. És a dir, estem parlant d'unes parcel·les que hi ha just davant de l'hospital que fa 15 anys que estan inutilitzades, és a dir, que no interessa ni ningú, ningú té interès en posar un hotel en allà ni una residència geriàtrica. I vull insistir en aquesta idea que el senyor Güell ha apuntat al final de tot, és a dir, la venda, els diners que obtens de la venda d'un patrimoni únic i exclusivament es poden fer servir per comprar patrimoni. Nosaltres, si aconseguíssim, que també és l'interès de l'Incasol, amb qui, com saben, estem intentant tirar endavant una promoció de pisos al costat de l'edifici de Can Jombi de la Brigada i que l'Incasol necessita naturalment diners per invertir en la construcció d'habitatge social, si aconseguíssim més diners amb la venda d'aquestes parcel·les, servirien per comprar sòl que a través de fundacions, a través de cooperatives, a través de diferents instruments que hi ha en aquest moment, però sí que el sòl hi hem de proporcionar com a Ajuntament, podríem trobar promocions, podríem trobar maneres d'iniciar noves promocions d'habitatges. Jo el tema de l'habitatge, de veritat, és que ho he dit abans, vull dir, podem anar-nos lamentant de l'habitatge i podem anar-nos lamentant fins a l'infinit de la pobresa energètica i aquestes coses, però és que hem de començar, hem de fer coses i de veritat que penso que és una oportunitat. També voldria dir sobre aquesta parcel·la que en cap cas voldríem que tingués un ús industrial. Pensem que aquell polígon de la Guardiola que es va dissenyar inicialment com un polígon industrial no havia previst que posteriorment l'hospital aniria cap a aquella zona. Jo en aquest moment celebro que els usos que dominin siguin els comercials i no els industrials. Estem parlant d'una zona on evidentment no voldríem una activitat industrial en allà doncs, tocant en l'hospital. Això penso que tots hi coincidim. I amb el tema de com afecta això en el petit comerç, quasi que m'atreviria a donar-li la paraula en el senyor Vayreda. Evidentment que pot afectar, però estem parlant de superfícies comercials. No sé, senyor Vayreda, si vol intervenir en aquest tema. Sí, no, només fer algunes reflexions, ho ha dit el senyor Jordi Güell. Jo diria que, per desgràcia, la lluita de les grans superfícies i el petit comerç és una lluita que fa poder 30 anys que es va produir en aquest país, que si les grans superfícies, per desgràcia, ja van fer eliminar en el seu moment alguns comerços, però que la majoria de comerços molt lligats a l'alimentació que han mantingut els hi ha anat bé especialitzant-se i formant-se. I aquí a la ciutat tenim exemples des del mercat, a moltes botigues doncs, de producte d'alimentació que s'han especialitzat i que els hi va molt i molt bé. També és bo que entenguem que la ciutat no pot perdre la seva capitalitat comercial. Pensin que el senyor Guix deia que hem incrementat en superfície comercial, però és que teníem ciutadans que anaven a comprar a altres ciutats i això encara ens està passant. I, per tant, la mobilitat hi és i o Olot juga aquest joc o perd consumidors. I, per tant, em sembla que hem d'estar oberts a que quan hi ha projectes comercials atractius i de qualitat, hi siguin. I a més, no despreciem els llocs de treball que s'han creat en els darrers anys en aquestes noves superfícies. Potser s'han creat més de 200 llocs de treball nou, que no és poc per una ciutat. I per tant, jo crec que són aspectes que hem de tenir en compte. I a banda, hi ha el debat, el que podem tenir el dia que vulguin, de com ajudem el comerç, que precisament, jo també els hi diria, pel que coneixem, no és precisament el comerç d'alimentació el que està passant més malament a la nostra ciutat. Hi ha molt altre comerç que no entra en competència amb aquest comerç de grans superfícies, que realment és el que està patint amb el tema d'internet, amb grans marques o amb centres comercials tan potents com el de la Jonquera o a l'Espai Gironès. Aquí és on tenim moltes dificultats i no tant aquest debat que jo em sembla que està una mica superat ja en aquests moments. No sé, senyor Güell, si vol afegir alguna cosa, els hi tornaré a donar la paraula a tots. No sé si he aclarit
L'he perdut, senyor Miró. Se m'ha canviat de pantalla, se m'ha canviat no la pantalla. Sí, perdoni, ara l'he trobat. Volia afegir res més o dono un segon torn de paraula en els portaveus? Començaria pel senyor Riera, sisplau, si és que vol dir alguna cosa més o no. No ha demanat la paraula. Sí? Bé, és que bàsicament, o sigui, jo entenc, i ara quan escoltàvem el regidor, en aquest cas l'Estanis Vaireda, entenc, no?, la necessitat de crear llocs de treball, la necessitat de tenir una referencialitat com a capital comarcal, però en aquest cas el fet de tenir més grans superfícies, de tenir més supermercats, no sé jo si és exactament aquest el model que ens ajudaria. Tampoc crec que siguin uns treballs amb un tipus de valor afegit, i en aquest cas tampoc crec que el fet de concentrar allà una gran superfície comercial, bueno, una gran densitat de superfícies comercials per agafar el cotxe i anar allà a comprar, no crec que sigui un model que ajudi ni el centre de la ciutat, ni la ciutat en tota la seva totalitat, ni el model com a tal. Llavors, jo crec que és preocupant, i el fet de... O sigui, havíem parlat bastantes vegades d'habitatge i tots hem coincidit i coincidim i coincidirem que és una part important, però més enllà de la nova construcció, més enllà del concepte de comprar, no sé, potser és perquè jo sóc pobre i no tinc res, no? No tinc res en propietat, però el concepte d'usar, el concepte de llogar, jo crec que hem de començar a canviar també una mica la mentalitat pel que fa a habitatge, en el sentit també d'arribar a pactes, d'arribar a dret d'ús, d'arribar a cessió, d'arribar al fet de que sigui una oficina d'habitatge i que pugui fer la part de gestió del lloguer. El lloguer, i més en aquest sentit, més que la propietat, que està bé, que l'Ajuntament tingui propietat, perquè el fet de tenir propietats això et serveix per llavors poder jugar, no? El que dèiem ara de dir, hòstia, si venem aquest terreny ens servirà per llavors poder comprar patrimoni per un altre cantó. D'acord, és important que l'Ajuntament tingui patrimoni i que no ho malmeti, però en aquest cas, ostres, crec que el tema d'habitatge, perquè ara aquí entraríem en moltes dissertacions i no pertoc, però el tema de l'habitatge en aquest cas jo crec que va més enllà. Hauríem de plantejar noves maneres, no? I en aquest sentit l'alcalde ho ha apuntat, no?, d'aquesta part de reservori aquí, i hem parlat de conceptes interessants de cooperativa d'habitatge, no?, del fet de poder tenir sol, però en aquest cas, a part de sol de nova construcció, el que tenim són molt habitatges buits i que necessiten uns arreglos, que necessiten estar a disposició del mercat. Llavors, bueno, haurem de ser molt més inventius en aquest sentit, que no tot passarà per comprar. Ho entenem en aquest sentit. I no voldria allargar-me més perquè crec que és suficient. Hi han sortit molts elements per part nostra i per part de molts altres dels portaveus o persones que han parlat al llarg del temps. Gràcies, senyor Riera. Senyor Guix? Sí, gràcies, senyor alcalde. En tot cas, aclariu una sèrie de conceptes. Parlen vostès moltes vegades d'això està davant del de l'hospital. Aquesta parcel·la, lògicament, està, jo entenc, si no, la regió d'urbanisme que em corregeixi, això és baixar en països catalans a Madrid, són a mans de xixars, no és davant de l'hospital, i una mica despassat. Però, en tot cas, el debat que nosaltres estàvem incorporant aquí en el plenari és dir, equilibrem la ciutat, equilibrem. No posem més superfícies comercials a un lloc que ja n'hi ha un, dos, tres, pràcticament quatre. Posem, si cal, una altra superfície comercial a la ciutat, en tot cas aquí podem debatre-ho, per nosaltres seria la zona de Sant Miquel, la Dona, etcètera. I inclús per refiar la ciutat, per dignificar l'espai d'aquella zona, etcètera. Per tant, l'Ajuntament aquí hauria de fer polítiques en aquest sentit. L'altra cosa, sòl industrial, a la Guardiola en van perdre perquè s'hi va ubicar una gran superfície comercial de més de 2.000 metres de 30 metres. Van perdre sòl industrial. I el sòl industrial, ja la Guardiola, l'alcalde, si vostè es llegeix el pla parcial de la Guardiola, diu que únicament hi poden anar empreses que no contaminin. Aquell pla parcial que es va fer amb l'Institut Català del Sòl estava pensat, o està pensat, per petites indústries que estan al centre de la ciutat, tallers mecànics, fusteries, etcètera, es puguin desplaçar en aquella zona. El que passa és que va venir la crisi i després doncs, no va haver-hi gaire demanda, evidentment. Hi ha hagut més demanda comercial que industrial. Però bueno, està bé que la ciutat tingui reservori de zona industrial per fer polítiques d'urbanisme i de... Si vostè vol vendre sòl urbà, que és de l'Ajuntament, o l'Incasol, en aquella zona, pot vendre amb un promotor i fer habitatges.
no cal vendre una superfície comercial. Fa poc vostès van vendre una peça important al Pla de Dalt, que ara s'hi fan nou habitatges, una peça que era per equipaments, que es podia fer una llar d'infants o una altra cosa, doncs la vendre perquè no i doncs estan fent ara nou habitatges. No es poden fer habitatges. Parlem-ne, parlem-ne. És evident que nosaltres també posem a sobre la taula que s'han de fer molts habitatges a la ciutat. I tant que sí, no saltaria. I n'hem parlat sempre. I a més, en els propers plens hi portarem algunes propostes concretes. Però, en tot cas, el debat és equilibrar la ciutat. Com volem una ciutat? Com volem una? I, senyor Stanis, sí, creem llocs de treball en les superfícies comercials. I quants hem perdut? De quantes botigues han tancat? Quants hem perdut? Fem el debat, fem el global, el debat. Gràcies, senyor Guix. Senyor Quintana. Sí, gràcies, senyor alcalde. Primer amb el regidor Jordi Güell, no, que sí que s'ha explicat bé, Sóc jo que no em sortia la paraula TUC. I pom, perquè un moment que m'he quedat aquí en directe i no em sortia la paraula TUC. No, sí que s'ha explicat bé. I és veritat que té vostè raó, quan diu que els usos que tenien ara mateix aquestes dues parcel·les eren més d'equipaments. Jo parlava de la possibilitat que llavors això pogués formar part d'algun tipus d'operació que anés destinada a habitatge. Nosaltres el que ens... és una modificació, com va dir l'alcalde, es pot fer un súper, es pot fer una residència d'avis, són unes coses molt diferents, i llavors la qüestió, com que hem explicat abans, és quin és el següent pas, nosaltres ens abstindrem en el sentit que tampoc això no obliga a res, de moment no hi ha cap més pas a darrere, llavors a partir d'aquí, depèn del moviment de peces aquest, pot ser una operació que sigui profitosa per la ciutat o que sigui, o que puguem entendre que no ho és tant. Gràcies, senyor Quintana, per al·lusions. El senyor Güell, senyor Vaireda, algú més vol intervenir? El calde no se'l sent, té el micròfon. Disculpi, estava dient si per al·lusions vostè mateix o el senyor Vaireda algú més volia intervenir o podríem donar... Només una petita cosa, no? Perquè és un debat, diguem-ne, molt interessant, però ens hi podríem estar segurament, diguem-ne, molta estona. Però només una consideració. Si es produeix la venda de les parcel·les, no es disminueix el sòl disponible industrial, perquè no tenen l'ús industrial, senyor Guillem. Era més sola precisió, de la parcel·la propietat de l'Incasol i de l'Ajuntament d'Olot no tenen aquests usos. Era només la puntualització, ja està. Era només això. Gràcies, senyor Güell. Jo em penso que és una aprovació inicial. Haurem de veure ara també com respon la Direcció General de Comerç a aquesta petició, que inicialment no ha sortit de l'Ajuntament, també ha sortit de l'Incasol. L'Incasol, amb qui, com saben, doncs tenim diverses coses entremig, és a dir, una d'elles la més urgent, aquests pisos que s'han de fer a la zona de Can Jombi, però l'Incasol el que vol és vendre el sòl que té per construir habitatge, així de clar. Vull dir, en aquest moment tenen claríssim la Generalitat que el problema és aquest i intenten obtenir recursos de sota les pedres. Bé, és una proposta, és una aprovació inicial, la portaríem a votació. Vots a favor d'aquesta aprovació inicial? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, moltes gràcies per aquest debat. Penso que ha estat enriquidor. En continuarem parlant perquè evidentment és un tema important.